La Fundació Catalana Síndrome de Down ha complert 30 anys. Al llarg de la seva trajectòria ha actuat com a nexe d'unió entre els seus usuaris i la societat, donant-li tot el suport que necessiten al llarg de la vida. Aquestes classes d'informàtica són una mostra de la tasca social que realitzen, basada en l'acompanyament durant les diferents etapes vitals, tot oferint-los seguiment escolar, ajuda per la inserció laboral i per l'emancipació i formació. També compten amb un servei sanitari. Hem anat creant els serveis que es veien necessaris segons la necessitat del moment i l'entorn, no? Doncs això és el que ha fet els canvis que s'han anat donant, no? Per un costat, l'evolució de la persona, que cada cop podia assumir més reptes, i per altre costat, la societat canviant, que ens ha fet ajustar-nos en els moments. Del petit grup de pares i professionals dels inicis, ara donen assistència anualment a més de 1.000 famílies. I sempre mirant cap endavant. De cara al futur, la Fundació vol garantir la qualitat de vida de la gent gran amb la síndrome i per aquest motiu preparen el projecte Unitat Síndrome de Down i la malaltia de l'Alzheimer. La iniciativa donarà suport mèdic, psicològic i social a la gent gran amb síndrome de Down que també pateixi la malaltia neurodegenerativa, així com els seus cuidadors.